Segur que és la fi del PSC. Avui podem proclamar el final del Partit Socialista de Catalunya i la seva subordinació ja definitiva al PSOE. Si guanya Rubalcaba, perquè ja ha dit que vol un únic discurs espanyol per a tots els socialistes de l'estat espanyol i per tant el PSC s'haurà de subordinar aquest discurs espanyolista a Rubalcaba, i si guanya Chacón, perquè com que es vol fer perdonar el seu origen català, doncs també enterrarà el Partit Socialista de Catalunya. Ja ho va demostrar l'altre dia dient que estaven en contra que els catalans recaptem els nostres impostos i que a més aquesta no era la seva posició personal sinó la de tot el PSC. Per tant,